Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El vilablaretenc Pere Vilà, guardonat amb 2 importants premis de cinema. La lapidació de Saint-Étienne, de Pere Vilà, va rebre el prestigiós guardó que atorga la crítica internacional de la Seminci de Valladolid. No ha parat de rebre bones crítiques en els diversos festivals en què s'ha presentat: Carlo Vivari, Montreal, Londres, però no ha estat fins ara, a la Seminci de Valladolid, que tots aquests elogis s'han correspost amb un premi rellevant, com el que atorga la crítica internacional al FIPRESI. La pel·lícula La lapidació de Sant Esteve va entrar així en el palmarès de la 50a edició de la Setmana Internacional de Cinema de Valladolid. El cineasta gironí va remarcar que se sentia molt il·lusionat per haver rebut concretament aquest guardó, el FIPRESI, que el concedeix una representació de la crítica internacional, i més pel fet, va recordar, de l'enorme competència presentada a la secció oficial, en què directors de la talla de Goran Paskaljevic, que ha rebut 3 cops l'Espiga d'Or de la Seminci, José Luis Cuerda i Mika Kaurismäki. Vilà està convençut que la pel·lícula s'ho mereixia. El jurat del premi va destacar del film el tractament del comportament humà que se'n fa. Pocs dies després de rebre el premi FIPRESI a la Seminci de Valladolid, acaba de rebre el premi a la millor pel·lícula al Festival Regiofund de Polònia. Segons el jurat, la pel·lícula és pur cinema que recorda Bresson, amb el suport d'una interpretació extraordinària de Lou Castel. Entre altres coses, també destaca la valentia del productor i el valor humanista del film. Arran dels premis i les bones crítiques que està rebent la lapidació de Sant Esteve, sembla que finalment la pel·lícula produïda per Edi Saeta i la gironina DDM Visual es podrà veure a les sales al desembre. Prèviament es projectarà a la Pedrera en el marc d'unes sessions de cinema d'autor. Pere Vilà, des de Ràdio Vilablareix, rep la nostra sincera felicitació.